Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrian a la Catalunya Lliure. La revolució no serà televisada. Giles Scott Heron, poeta i músic nord-americà. Soc en David Raventós. Avui és dissabte 24 de març. Quan gravem això, quan ho sentiu és diumenge 25. Aquest és el capítol 41 de Radio Adrian. I en aquest programa és especial perquè és un programa on es posa de manifest que aquest és un programa adreçat als líders naturals de la independència catalana, que no són ningú dels que coneixeu fins a dia d'ara. Aquest programa va adreçat al top 1% de lliurepensador, gent intel·ligent, informada i valenta, capaç de veure més enllà dels falsos relats que ens ofereix TV3 o els mitjans de comunicació. I és important fer-ho en aquest moment perquè estan passant exactament les coses que vam predir que passarien, com ha estat realment la realitat des que hem començat a fer aquest programa. Està passant el que vam dir que passaria. Vam dir que la independència... refereixo al programa 19 Vital. Al programa 19 dèiem que la independència no anava de debò, ho estàvem dient hores després de la segona falsa declaració d'independència. Vam dir que la independència no anava de debò i que Espanya ara represaliaria aquells que li havien fet la feina bruta de no declarar la independència. I com que hem dit moltes vegades aquí que no actuem amb els cervells sinó amb els budells, cada cop que Espanya ens fa un truc, piquem. Per tant, aquí sentireu coses avui, com sempre, que no sentireu enlloc més a Catalunya. Perquè per poder tenir enganyats 7 milions i mig de catalans cal que ningú, ni que sigui una petita humil amb programes llargs, avorrits, sense música, fet des del petit canal KA Radio d'Escòcia, que s'està guanyant a pols el seu paper fonamental en la història de Catalunya, ni que sigui un programa amb totes aquestes limitacions, si només hi ha algú que diu la veritat al final triomfarà. I recordeu, com sempre diem, que només la veritat ens farà lliures. En aquest programa ja hem comentat que ho hem clavat i està passant el que vam dir. Per tant, el que no farem és demanar perdó per haver tingut raó, per haver-nos compromès fins a les últimes conseqüències amb la llibertat de Catalunya i perquè estiguin passant les coses que vam dir que passarien. Per tant, nosaltres no tenim res a retreure'ns. Cadascú que senti aquest programa, que pensi si està fent el màxim, si té el cervell activat al màxim, perquè això és una guerra d'intel·ligència, és una guerra d'informació. Cadascú pregunta't si estàs fent el màxim que pots fer per la independència de Catalunya. Pregunta tu si estàs pensant al màxim, perquè sense pensar i entendre el que està passant és impossible col·laborar amb la independència. En aquest programa parlarem de la importància essencial de Radio Adrian, perquè cal fer-ho així, perquè és l'única eina de comunicació que tenim encara i cal dedicar uns minuts no a fer l'autobombo, però sinó a explicar la funció que Radio Adrian té i què cal fer amb Radio Adrian. Després parlarem, i cal repassar-ho, per entendre els objectius, l'estratègia i la tàctica espanyoles pel que fa al conflicte o l'opressió de Catalunya. Parlarem de la no investidura de Turull en primera volta, també parlarem de l'exili de Marta Rovira. I parlarem de concepte general d'acció, reacció, solució. Aquí solució, entre cometes, i com Espanya ja sap el que farem abans de que ho fem, perquè fa 300 anys que ens té ocupats i perquè manega tots els mecanismes, totes les xarxes socials, partits, organitzacions i ho controla tot. Parlarem de les eleccions, per dir-ne d'alguna manera, de l'ANC, amb Elisenda Paluzie, que sembla que acabarà sent presidenta, i dedicarem part fonamental d'aquest programa a parlar de TV3 com una eina fonamental del genocidi de Catalunya. Parlarem també una mica del que va ser el Polònia dintre d'aquesta línia. Farem un qui és qui dels 5 empresonats divendres.
Parlarem de divendres a TV3 migdia, amb noms propis com Colau, Méndez Vigo, Albiol, Puigdemont, Castellà, Tardà, Natàlia Sánchez, que potser no coneixereu, Gerard Gómez del Moral. Vosaltres no els coneixeu, però jo he tingut breus amb tots aquests i penseu que fa fredat. I després parlarem de el netejat de cervell a favor d'Espanya, és això el que no acaben de dir mai. A favor d'Espanya. TV3 adoctrina? Evidentment. TV3 renta el cervell dels catalans? Innegablement, com totes les televisions principals del món. El que no ens diuen mai és que aquesta manipulació, aquest rentat de cervell, aquest adoctrinament, es fa a favor d'Espanya. Perquè es fa a favor de líders i partits processistes que tots treballen per a Espanya. És això el que no ens diuen mai. Parlarem de com entendre tot això que està passant, d'una estratègia que és i si fos cert, que és el que ens ha servit per poder entendre coses que no deixen prova escrita i de les que no podem saber directament, però hem de fer l'esforç. Si volem la independència, n'hi ha prou en portar un llaç groc o en picar una cassola o anar allà quan en xiulen? O ens hem d'emmirallar en els nostres herois que van lluitar pel nostre país el 1714 o el 36 o totes les vegades que ha calgut? Quin és el nostre referent? I acabarem, com sempre, amb la carta de la victòria segura. Aquest programa, més que cap dels altres, és per adults. És per persones que no van on els hi diuen, sinó que pensen, analitzen, decideixen, es comprometen i van on volen anar. I a on volem anar els de Directe 68? On volem anar els de Radio Adrian? On volem anar, en definitiva, la resistència independentista catalana? Volem anar cap a destapar aquest engany, declarar la independència i tots junts fer el millor país del món. I no dit des del nacionalisme o l'arrogància, perquè només pot ser el millor país del món aquell que sigui primer capaç de plantar cara a l'engany de tot aquest règim podrit que mana al món, que ens va descriure Leo Strauss, on el 99% del món som enganyats sistemàticament per mitjans de comunicació, partits polítics, organitzacions i xarxes socials, per acabar fent el contrari del que ens interessa. Ens hi posem endavant. Primer, com dèiem, i no és qüestió de fer autobombo, sí que volem dir, i notareu, a partir d'aquest número 41, hem canviat la sintonia, amb la introducció feta pel nostre Xavier Segovia Impagable, que és Community Manager, té tasques a la web i fa moltes coses més, per tant, gràcies, Xavier. I esperem que podrem estar sempre a YouTube a les 6 de la tarda del mateix diumenge, amb els títols en català, i mirarem d'incorporar-hi paraules que facin més fàcil trobar-ho als buscadors. Per tant, aquests petits canvis. També recordar-vos que podeu contactar amb el nostre partit de la resistència, que és Directe 68, mitjançant info@directe68.cat. En breu tindrem la web funcionant i estem preparant la presentació en públic, que serà difícil sempre perquè, igual que passa amb aquesta ràdio que és silenciada per tothom, doncs no cal esperar que Directe 68 tingui accés a cap mitjà de comunicació a Catalunya. Ens centrem. La importància de Radio Adrian. Vivim en aquesta cultura on s'ha imposat la falsa modèstia i és difícil haver-ho de dir un mateix. Feliçment, com que aquest programa cada cop rep col·laboracions de més persones, avui el Xavier Segovia i la persona que fa Victòria Segura i les persones que ens doneu informació per fer-la i les persones que feu memes per promocionar-ho i les persones que ho escampeu als grups i les persones que ho passeu als vostres amics, quasi en secret, doncs ja no fa tanta vergonya haver-ho de fer, perquè aquest programa cada cop és menys exclusivament meu o de la Dèlia Forres, que és la seva creadora, sinó cada cop el sentiu més vostre i per tant no fa tanta vergonya haver-ne de parlar. Ja hem parlat de vegades que és important, ho hem dit moltes vegades, però fins que no entri cal seguir-ho dient, a part hi ha persones que aquest programa 41 és el primer que senten. Solomon Asch ens va descriure la importància de que per mentir algú t'ha de mentir tothom. I aquí a nosaltres, a un català, qui el menteix? El menteix el PDeCAT, el menteix Esquerra, el menteix l'ESCUP, el menteixen tots els partits i diaris espanyols, el menteixen l'ANC, el menteix Òmnium,
el menteix TV3, Catalunya Ràdio, ara VilaWeb, el menteixen els grups, la majoria de grups independentistes a Facebook. En principi, cap català té accés a cap veritat publicada, perquè res del que es publica fonamentalment és cert. És per això que aquest petit esforç, començat ja fa 41 setmanes, és l'única esperança de que arribi alguna veritat a Catalunya. Si no, comproveu, els únics que han parlat de que la mort de la Muriel no és accidental som nosaltres. L'única via en la que s'ha comentat que a Escòcia se'ls va robar el referèndum és aquí. Els primers en dir que l'atemptat a Barcelona era una falsa bandera ho hem dit aquí. Heu sentit a TV3 parlar de que Hipercor ho va fer la OTAN, o de que l'11M a Madrid el va fer la OTAN, o de que l'11S no és el que ens han dit, o que la psiquiatria és una eina de repressió policial, o que res del que ens han dit de la història de la SIDA és veritat? Ho heu sentit a Catalunya Ràdio, a TV3, a VilaWeb? Que no? Al contrari, VilaWeb es va dedicar a humiliar-nos sense dir-nos noms pel fet de fer això. Per tant, incidir en la importància fonamental, si no fos que estem segurs que guanyarem i estem segurs que els únics que podem fer la independència és la resistència amb l'eina instrumental directa 68, l'única cosa que deixaria constància històrica d'aquest procés serien aquests programes, perquè res del que ens expliquen cada dia té cap pes històric, serveix per entendre res. Una persona que d'aquí 20 anys fos torturada a haver de veure tots els telenotícies del que han estat aquests 10 anys, bueno, segurament la Convenció de Ginebra no permet tal nivell de tortura, però si això es fes, no entendria res, seria un desgavell. Ara van aquí, ara van allà, ara van aquí, per què fan això? I ara aquest diu l'altre, i diu el contrari del que havia dit, i ara peguen gent, i després diuen que era simbòlic, que no estaven preparats, i ara no s'entén res. La veritat és molt dura, però com dèiem ja en el programa 40, la veritat és la veritat, encara que la defensi només una persona. Per tant, la importància essencial de Radio Adrian passa per 4 coses i ho resumiré en una frase. Si hi haguessin a Catalunya avui 3 milions de persones que haguessin escoltat, haguessin entès, haguessin acceptat i estessin actuant en conseqüència del que hem dit a Radio Adrian, ja seríem independents. Per què no som independents? Perquè no tenim 3 milions de persones escoltant, entenent, acceptant i actuant en conseqüència del que diem a Radio Adrian. Escoltar és senzill, però ja costa. Molta gent no vol sentir veritats difícils. Entendre no està al nivell de tothom. Aquí estem parlant coses que són molt diferents del puré cerebral o puré per aturar cervells que se'ns dona des de TV3 o des de Catalunya Ràdio. Aquí no volem que pensem com nosaltres, però volem que sobretot penseu. Hi ha moltes persones que han perdut la qualitat de pensar independentment i que només repeteixen el que senten a Catalunya Ràdio o a TV3 o el que llegeixen a VilaWeb o Ara. Això és nociu i anem cap a ésser animals de granja i des d'aquí ens hi oposem, no només perquè volem Catalunya independent, perquè volem un món on les persones siguem realment lliures. I entendre-ho ja no estem. I acceptar és encara molt més difícil. I ara que hi ha persones que creuen que estan fent el màxim que poden fer per Catalunya, que han anat a la seu del govern ahir a la nit o a tallar carreteres o a fer aquestes coses, que en realitat en parlarem després, però és el que vol Espanya, és més dur acceptar que TV3 treballa per Espanya, que tots els partits treballen per Espanya, que l'Òmnium, l'ANC i les xarxes socials estan al servei d'Espanya. És molt més dur acceptar això que perdre 2 hores de la teva vida picant una cassola davant de la delegació del govern. Ho tenim clar, no? Quin mèrit, dificultat, utilitat té anar a picar una cassola davant de la delegació del govern? És molt fàcil. Marc Serra ho ha fet. Doncs és un tema molt senzill. Si Marc Serra, que hi ha ningú, anava a dir amb 2 dits de front, ningú que hagi sentit els programes que hem fet pot tenir cap dubte que és un talp espanyol, i ja no tornarem a parlar aquí de Marc Serra avui perquè ja fa mandra, però si ell està anant a la delegació del govern és que és el que Espanya li ha dit que faci. Per tant, Espanya ja està d'acord amb que mentre estem fent aquestes coses no estem fent la independència. I la quarta que és actuar en conseqüència. És a dir, tu escoltes i et dones compte que tot el procés és mentida des del 2010. I quan ho has entès, i si no s'entén perquè donem molts noms, molta informació, el tornes a sentir o et poses en contacte amb nosaltres per fer un aclariment. O investigues. Avui
les xarxes permeten investigar independentment i llavors ve el moment dur que és acceptar. És acceptar que hem estat enganyats pels nostres. I acceptar això i acceptar que no tenim res. Per què no tenim res? Perquè després de 300 anys d'ocupació és normal que tot el que creiem nostre, però inclosos clarament els Mossos, els hospitals, el sistema educatiu, TV3, tots els partits, totes les organitzacions, tot és espanyol. Això de pensar que ells són uns incapaços i uns enses, no, ells porten 300 anys ocupant-nos i per tant s'han apoderat de tot el que nosaltres creiem que és nostre i ho fan servir contra nosaltres. Perquè l'única manera de matar la independència és dir que ets independentista i no fer la independència. I això és el que estem vivint. Per tant, si us plau, si només podeu dedicar 5 minuts a la independència, que sigui escampar aquest programa. Perquè de moment, fins que arribi el documental i mentre tinguem més coses, és l'única eina de comunicació que tenim perquè la veritat del procés arribi a 7 milions i mig de catalans. Toca repassar els objectius, l'estratègia i la tàctica espanyola. I toca fer-ho perquè, sense entendre el que està passant, hi ha milions de catalans que tristament només corren com pollastres decapitats cap aquí, ara cap a la delegació del govern, ara surto a picar la cassola, ara em poso un llaç groc, ara vaig a una botifarrada pels presos, ara vaig... Això no és útil a la independència, això és el que Espanya vol que fem. Aquesta guerra per altres mitjans amb Espanya no la guanyarem ni amb els budells, ni amb les cassoles, la guanyarem amb el cervell i el cor, però el cor, un cop haguem entès que estem davant d'una traïció històrica continuada i la pitjor traïció pel número de persones, diners esmerçats, número de mentides dites i dany fet a Catalunya, estem parlant de la pitjor traïció de la història de Catalunya. I tots aquests que ara estan empresonats hauran de rendir comptes, però no el Tribunal Espanyol, hauran de rendir comptes als tribunals de la Catalunya de nou lliure, perquè és a nosaltres a qui ens han traït, no a ells. I fins que no s'entengui que ho tenim tot entès al revés, no només no s'és útil a la independència, sinó que s'acaba treballant sense saber-ho contra la independència. Aclareixo aquí, quan diem treballen per Espanya, ja sabem que ens fan trampa, ens fan de tot. Jo, quan parlo que algú és del CNI, ho dic així. Però no, quan dic que algú treballa per Espanya, no vol dir ni que cobri ni que sàpiga que treballa per Espanya. Jo vaig estudiar dret, no sóc advocat perquè no he decidit fer altres coses, però miro d'afinar molt en les paraules. Que algú treballi per Espanya no vol dir que treballa pel CNI i no vol dir que cobra. Vol dir que les seves accions, conscients o inconscients, des de qualsevol àmbit de la vida social, uns periodistes, altres són tertulians, altres, etc., acaben tenint efectes beneficiosos per a Espanya. Però pot ser que ells ni ho sàpiguen. Pot haver gent de bona fe, i fem una crida des de l'últim becari de TV3 fins al cap d'informatius. Bueno, del camp d'informatius, com que ja me la va fer el David Bassa, no n'espero res, era una manera de parlar. De l'últim fins al primer, que deixin de ser còmplices del rentat de cervell al poble de Catalunya per impedir la independència. I per tant, ells treballen per... Qualsevol persona que treballa a TV3 avui, com que treballa pels caps de TV3 i TV3 treballa per la corporació i al cap de la corporació hi ha Brauli Duart, que és de la quadra de l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicens, des de l'últim becari, però si m'apureu, des de cada cop que veiem TV3 i ajudem a que pugui tenir un anunci per poder mantenir aquesta entelèquia, estem treballant per Espanya. I això no vol dir que som del CNI, que no. Jo ahir, quan he hagut de veure el Polònia gravat per fer aquest programa, estic treballant, en aquell moment estic treballant per Espanya, perquè estic veient una eina espanyola de manipulació mental. Però bueno, com que jo ja sé el que estic veient, doncs mira, ho he de fer per feina. Però s'ha d'acabar això. Ells diuen que estic boig, que sóc un assetjador sexual. Fan servir totes les mentides que surten a les 25 regles de la desinformació de Michael H. Sweeney, de la que ja hem parlat diverses vegades. Que ho hem dit, si algú dominés i fos capaç d'explicar als altres tot el que hem explicat en aquests 41 primers programes, no només seríem independents, sinó tindríem, penso, un país molt format i que ja no ens podrien enganyar mai més.
Important entendre els objectius, l'estratègia i la tàctica espanyols. N'hem parlat abans, però en un moment on ja ho hem clavat tot i ja vam dir que això passaria exactament, doncs cal dir-ho. Els objectius d'Espanya al procés són, el principal, impedir la independència. Aquest és l'objectiu principal. Secundari aquest és transmetre una certa idea de que es fa democràticament. I això vol dir al final, o sigui, encara que ara hi hagi el que va passar l'1 d'octubre i encara que ara hi hagi imatges que deixen Espanya com malament, el que comptarà és al final. Quan parlem democràticament, sempre entre cometes, perquè la democràcia al món com està muntant no existeix i els referèndums no són democràcia, per tant ja ens entenem del que estem parlant, però ha de ser una solució que es pugui vendre mitjançant les eines d'intoxicació massiva dels mitjans de comunicació com democràtica. Ens han venut com a democràtic el frau escocès, que és un frau perquè és un referèndum que no es podia guanyar, no es va prendre cap mesura de seguretat i com aquí van ser traïts pels seus. Però ens ho han venut perquè no investiguem i ens en passem el que diu TV3. Com que TV3 no para de matxacar que el Regne Unit és una democràcia i que el referèndum escocès està tan ben fet, doncs clar, qui som nosaltres per anar a qüestionar TV3, oi? Clar, és que així ens va. Llavors, aquest segon objectiu és que sembli democràtic. I per això la manera de fer-ho és acabar fent un referèndum pactat, però sempre que es perdi. Això n'hem parlat altres vegades. Un referèndum que és un paquet tancat. Ho fem quan sapiguem que es pot perdre. Per això no el van fer el 2014, perquè el 2014, amb 40 punts d'avantatge a favor de la independència, no el podien perdre ni manipular. Ara, amb la violència de l'1 d'octubre, amb el ridícul que han fet fer els que passen pels nostres, amb l'amenaça de marxar empreses, amb la clàusula Messi que marxarà segurament, amb tot això que han fet els darrers 4 anys, el cas Pujol, s'han inventat Podemos, amb tot això que han fet, que han tingut temps de fer, perquè ens vam deixar prendre la independència el 2014 quan la teníem a tocar, doncs, amb tot això ara faran un referèndum que no podrem guanyar. El tercer és protegir els traïdors que han fet possible que a dia d'avui encara siguem espanyols i encara estem anant enrere i estem parlant de llibertat presos polítics i d'amnistia i de recuperar l'autonomia i de retirar el 155 i haguem anat 40 anys enrere. Això han fet. Els traïdors que lideren les CUP, PDeCAT, Esquerra, ANC, Òmnium i els mitjans de comunicació de Catalunya ens han dut 40 anys enrere al servei d'Espanya. I, per tant, és essencial, aquests són els executors. A veure com ho hem d'entendre. Els agents més importants d'Espanya per fer això no són ni Llarena, ni Rajoy, ni Santamaría, ni Iceta, ni Sánchez, ni Pablo Iglesias, ni Arrimadas, ni tots aquests que estan en aquesta obra perquè nosaltres ens puguem esbravar i treure els budells perquè els nostres, com ja hem dit aquí també, siguin els que maten la independència. Els principals agents espanyols a Catalunya per impedir la independència tenen noms com Puigdemont, Junqueras, Forcadell, Mas, Rufián, Gabriel, Baños, etc. Aquests, Turull, Rull, Sánchez, Cuixart, etc. Són aquests els que van deixar de dir independència per dir democràcia, els que es van inventar un referèndum que no tocava i que va caldre que la Muriel deixés de ser-hi per poder-nos el colar. Per no parlar d'aquells empats a 1515 i Joan... No s'aguanta res. No s'aguanta res. Per tant, estratègia fonamental d'Espanya és protegir aquests traïdors que no van fer la independència a l'octubre quan l'havien de fer. I aquí és quan apel·lem a la gent més intel·ligent, més desperta, més lliurepensadora i més valenta d'aquest país. El concepte és així. La manera de protegir els traïdors que hem anomenat abans és posar-los a la presó, dur-los a l'exili, insultar-los i posar-los multes. Perquè si no, el desgavell aquest de dir que no estaven preparats, no som prous, no vam preveure la resposta espanyola, no ho podem fer en 40... Tot això que han dit tots aquests, molts d'ells ara a la presó, això generaria agressions, segurament, tensió màxima al carrer contra aquests agents espanyols que dirigeixen el procés. Per tant, per salvar-los, els han d'empresonar. I això, si es vol entendre, s'entén. Un cop entès, s'ha d'acceptar, i un cop acceptat,
s'ha d'actuar en conseqüència. O si no, es pot seguir fent el que mana TV3. Però fer el que mana TV3 no porta a la independència. El quart objectiu és evitar un efecte contagi. És a dir, Catalunya és important per si mateix, però no només això. És que hi ha un munt de països on també estan traïts pels seus. A Escòcia, Sturgeon, Salmon i tots els noms que teniu al cap treballen per Londres. Al País Basc ve ser el mateix. I a tots els moviments, sobretot a Europa, dintre de països de l'entorn de la Unió Europea o de l'OTAN, no hi ha cap moviment independentista que estigui portat per independentistes. Per això no se'n surt cap, no se us fa estrany. Tants anys que sentim parlar de moviments d'independència a tots aquests països i fins i tot alguns amb banda armada i tal, i no se n'ha sortit cap. Ni un, Ostres, tu, és curiós, no? Tants anys els bascos, els irlandesos, els escocesos, els catalans, els flamencs, els de Gales, els del Vèneto, la Lombardia, tots aquests, i ningú, pobrets, ningú ens n'hem sortit. Home, que no sigui, Que no sigui que hi ha un pla perquè no en siguem. Llavors, un cop aclarit això, què més hi ha? Hi ha un tema d'aprofitar això per matar-ho per 100 o 200 anys. Quina és la manera de matar-ho per 100 o 200 anys? Ens han deixat manifestants, ens han deixat tenir-ho a tocar, ens han deixat estar a punt de tenir-ho, i ara ho estan inflant i ens estan desanimant i ho estan punxant per sempre més. Perquè ells no volen estar cada X anys, els estats funcionen a llarg termini. I la idea és ara punxar-ho per sempre més. I afegit a això hi ha la burla. Hi ha la burla de fer un tal Jordi Sánchez possible candidat quan ja sabem per Xirinacs que és traïdor. Hi ha la burla de posar un referèndum l'1 d'octubre, que és el dia que era el dia del Generalíssimo. Hi ha la burla de fer-nos posar llaços grocs, que al llarg de la història és un símbol que es va fer servir amb el color groc, amb els jueus a l'Alemanya nazi i altres llocs per marcar els apestats i per marcar els que havien de ser sacrificats, i fan que nosaltres, per voluntat pròpia, ens posem un llaç groc i ens el paguem nosaltres. Aquest és el nivell de burla al que hem arribat. Investigueu, si us plau. Hem de ser molts. Aquesta feina era quasi impossible. Això estava previst que no podríem ser mai independents perquè Espanya ho tenia tot. Però no vam preveure que hi hauria un grup de gent que aniríem contra tot i ara cada dia som més i ara els tombarem. Investigueu què vol dir el color groc. Nosaltres no som Einstein, Nosaltres veiem el color groc. Ostres, anem a veure. I mires que al llarg de la història el color groc es fa servir per marcar els empastats, els que han de ser reprimits. I ara anem nosaltres, i com se'n deuen enfotre, nosaltres ens posem llaços grocs per defensar els traïdors que han impedit la independència. I a sobre anem a manifestacions a que ens peguin. Com deuen riure, Per tant, aquests són els 6 objectius que hem dit. Impedir la independència, fer-ho de manera suposadament democràtica, salvar els traïdors que manen el procés, impedir el contagi, matar-ho per 100 o 200 anys i a sobre burlar-se de nosaltres amb tot el que poden. Val? I això, l'estratègia per fer-ho, i fa 4 anys que ho hem vist, i des d'aquí recomanem veure els 2 vídeos meus que hi ha de fa 4 anys, un de 10 minuts i un de 43, que els teniu a YouTube, sobre el que ja estava passant fa 4 anys i com vam dir que passaria tot i el que vaig dir que em passaria a mi que m'ha passat. I és que l'objectiu és matar la independència fent un referèndum que es perdi. I a TV3 parlen d'això, ara parlen de mediació, i tot això és per anar abocat a un referèndum trampa que es perdi, com el Quebec i el d'Escòcia. A Escòcia han matat la independència com? Per referèndum. I a Quebec com? Per referèndum. I a l'OTAN s'hi va entrar l'estat espanyol com? Per referèndum. Els referèndums no són democràcia. La democràcia tampoc és veritat i llibertat, tal com està muntada ara. Per tant, així ens va. Aquests 6 objectius, l'estratègia és fer un referèndum pactat i que es perdi. Això ja està dit en aquest vídeo de fa 4 anys. Per tant, portem 4 anys, anem 4 anys per davant del que està passant ara. Pensem que tenim 4 anys d'haver-ho dit i la repressió que hem patit creiem que ens fa mereixedors com a mínim de que escolteu, escampeu, entengueu, accepteu i actueu en conseqüència. I quina és la tàctica? I aquí torno a dir, si us heu endormiscat, si no sé què, si heu anat un moment als serveis, aquestes coses, aquí com que no hi ha anuncis ho heu de fer mentre parlem. Si ja ha sigut això, activeu el servei al màxim un altre cop.
Si vosaltres teniu els 6 objectius, imagineu, i és dur, imagineu que sou a l'estat major espanyol. I heu d'aconseguir els 6 objectius que hem dit abans, i l'estratègia és fer un referèndum. Quin problema teniu? Que per allargar les coses, perquè el referèndum aquest s'havia de fer quan? Ara, perquè fa 4 anys, després de la cadena humana, la majoria que teníem era tan gran que no es podia manipular. Per això el talp espanyol Artur Mas va fer aquella doble pregunta trampa i hem fet totes les cabrioles, tots els banyos, totes les coblonades dels últims 4 anys, perquè ara sí, ara havent fet ja violència, havent fet tot, i tot ha anat pel desgavell, ara sí que ja tot està preparat. Ells que són molt taurins, el símil és repugnant, però serveix perquè ens entenguem del que estem parlant. Per ells, Catalunya és un toro. I fa fàstic de dir, però per matar el toro, ells no s'hi enfronten quan el toro està ple d'energia. No, no. La covardia porta que hi hagi aquell que va a cavall, el picador, que el burxi ben burxat. I després el banderiller aquell que li posa allò. I aleshores ja sí, quan està ben fotut, aleshores sí, el poden matar. Per nosaltres, per ells, nosaltres som això, som un brau, que no podien ells torejar l'any 2014, i per això els seus banderillers, Artur Mas, Puigdemont, Junqueras, o el seu picador Baños, o tota aquesta gent, ens han hagut d'afeblir durant 4 anys. I ara ja sí, ara ja ens poden matar amb un referèndum trampa, que és el que tenen en ment. Entrem en... Mira, no pensava mai que parlaria de toros i mai que faria aquest exemple, però n'hem donat tants d'exemples ja, i ja no sabem com despertar la consciència de molts catalans que creient que treballen per Catalunya estan servint a Espanya. Sobre el nou de la investidura de Turull, ha sigut ja tot, dintre d'aquest desgavell que és tot, Jordi Sánchez renunciant el dimecres, un ple d'investidura fet a correcuita, perquè com el divendres hi havia Suprem, doncs s'havia de fer el dijous. Però clar, no podien aprovar-ho el dijous, perquè suposo, no ho sé, no s'haguessin atrevit un president de la Generalitat a anar a declarar a Madrid, perquè sí. Per tant, aleshores calia, i s'han hagut de donar ordres, aquí fins que no s'entén que això és teatre i tots els que coneixeu són actors i reben cada dia o cada setmana el guió del que han de dir i el que han de fer. Mentre seguiu veient que l'ESCUP és diferent d'Esquerra i que és diferent de PDeCAT i que aquests tres són diferents del PP, del PSOE, de Ciudadanos i de Podemos, no entendreu res. I sense entendre res no ens podeu ajudar. Són actors tots. Tothom que pinta alguna cosa a Catalunya són actors que reben ordres. Llavors, què s'havia de fer? Ho han de vestir, va molt bé la CUP, perquè com que tenen aquest sistema de funcionar, és collonut. Qualsevol cosa que els hi manis, cola. Llavors, no poden recolzar la investidura, per què? Perquè interessa que el divendres aquest que ens han colat aguanti. Per tant, per això, Turull, que ja sabeu que està pringat amb el 3%, i Turull que ja sabeu... Turull que a mi em va mentir, Turull que ja va sortir demanant uns percentatges de participació fa anys que ja feien vergonya, Turull que ens va mentir tots l'1 d'octubre dient que votaríem com sempre, aquest Turull, ens l'han posat aquí per fer tot el sainet del que toca. És curiós que van seguits Turull i Marta Rovira, que són els dos mentiders que ens van mentir dient que l'1 d'octubre era un acte, si recordeu, semblava la marató de TV3. I el van fer des d'on? Des del Teatre Nacional de Catalunya, perquè sí, Catalunya és una nació, però també és un teatre. Per tant, quin millor lloc per seguir el que dèiem abans, amb la burla, que presentar des del Teatre Nacional de Catalunya dient que votaríem com sempre. I després van venir les garrotades, i després van venir les corredisses, i després van venir les dues falses declaracions d'independència. I després va venir el campi qui pugui, en qui s'ha convertit aquest procés. Divendres, doncs, hi ha el, diguem-ne, exili de Marta Rovira. Jo no l'he vist, jo soc d'estómac delicat, però m'han dit que presenta un vídeo de 3 minuts amb subtítols i tot igual. És un escàndol ja al nivell d'insult a la intel·ligència. Ells ja no els preocupa insultar la gent més intel·ligent de Catalunya, perquè ells per això ja tenen una eina que es diu sufragi universal igualitari. Per tant, com que val igual el vot d'una persona que veu TV3
vota qualsevol de les coses que es voten, que es creu que l'ANC i Òmnium treballen per Catalunya i que quan veu un vídeo de la Marta Rovira plora, com que el vot d'aquesta persona val igual que el d'una persona que escolta Radio Adrian, que investiga per si mateix i que té clar com ens estan prenent el pèl, els hi és igual. No ens necessiten l'1 o el 2% que fem l'esforç d'entendre el món en què vivim. Els hi és igual. Si tu en tens prou en fer servir el preguntes freqüents, a l'Està passant, al Polònia i als telenotícies per trinxar la ment del 98% de catalans, a ells els és igual. Com a part, no podem arribar a cap mitjà de comunicació perquè els tenen tots, els és igual. Per tant, Marta Rovira, la mentidera que ens va dir que apuntaríem l'1 d'octubre com si no passés res, l'assassina de la independència de Catalunya quan menteix dient que no van declarar la independència perquè hi hauria la violència espanyola que es van preparar l'1 d'octubre tots junts. Ja vam explicar aquí com a la Junta de Seguretat de 3 dies abans de l'1 d'octubre es van reunir Generalitat i Govern per planificar la violència de l'1 d'octubre. Per tant, aquesta Marta Rovira, que ha matat la independència, se'n va a l'exili. Per què? Perquè han de preparar el gran peripé del divendres en el que entrarem després a fons. Per tant, no ploreu per Turull, no ploreu per Rovira, i hem d'entendre tot el que estem veient per entendre com funciona el món. Potser abans de fer això, parlar de les eleccions a l'ANC amb Elisenda Paluzie. És fortíssim. El 39 ja vam explicar en el programa 40 qui és Elisenda Paluzie. Exnòvia del talp espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, còmplice del meu tancament i tortura, que va atacar l'ANC el 2014 des d'un xiringuito que es diu ISEC, que és culpable de la creació espanyola de Solidaritat per recuperar el digne projecte de reagrupament, és a dir, ho té tot. Tot. Se l'han inventat a TV3 per fer-la coneguda. Ja vam dir que el Vives va dir que sí, que és tonta, però més tontos són el Rull i el Turull. Tot això ho vam dir el 40. Doncs no falla. Elisenda Paluzie, la més votada, i deia que no anava per president, però aquesta setmana hem sentit que els altres, el Minoves, els 3 que sí que anaven per presidents, que li cedeixen gentilment el pas. És curiós, i no veieu que tot el món en què vivim és extremadament competitiu i estan abufetades per tot, però resulta que quan s'ha d'afavorir un talp espanyol com Elisenda Paluzie o les CUP, en les eleccions del 2015, tothom és gentil. A les eleccions del 2015, Carme Forcadell va amb la llista de Junts per Catalunya. Però al contrari del que fa tothom, que és defensar la llista on va, diu que es pot votar tothom. A les CUP o als seus. Per què? Perquè necessitaven fer créixer les CUP per haver de colar-nos el referèndum trampa que ens van colar al novembre. Aquí fas unes eleccions a l'ANC i els 3 que van per presidents, com que han votat més Elisenda Paluzie, una Elisenda Paluzie que segur ha rebut el suport del seu exnòvio, Joan Vives i Soler Vicenç, el talp espanyol, com és la més votada, tots 3 surten a la tele a dir que ells gentilment la retiren si ho agafa ella. I ja tenim la terrorista Elisenda Paluzie, terrorista perquè ajudar que a un patriota o a un independentista català se'l tanqui un psiquiàtric, això és terrorisme d'estat espanyol, col·laborar a crear solidaritat és terrorisme d'estat espanyol, i etc. Per tant, ja tenim aquesta terrorista d'estat espanyol, Elisenda Paluzie, un pas més a prop de ser presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Comença a ser hora ja d'acceptar que l'Assemblea Nacional Catalana ha estat una eina de neutralització i de buidament del que van ser les consultes per la independència. Abans d'entrar ja en el tema de TV3, i haurem d'anar de pressa perquè el temps el tenim a sobre, parlar de com funciona el món, que el món funciona per acció, reacció i solució. Entronca amb el que hem dit abans, perquè això no ha quedat difós. Quan dic la tàctica dels espanyols, que és, perdó, i torno, faig un salt enrere, que és que hi ha d'haver referèndum, com que porten anys dient que no, i al final han anat amb el tema teoria, com que porten anys dient que no ho farem, ara necessiten una excusa per dir que l'accepten, perquè els unionistes tampoc ho acceptarien. I quina és aquesta estratègia? És augmentar la tensió. Com s'augmenta la tensió? Posant líders que treballen per Espanya a la presó, perquè la gent que no sap res i va on li diuen i no sap què està fent, surtin a demanar vagues i talls de carreteres i fer aquestes coses que a qui interessa és Espanya. Perquè res d'això fa avançar cap a la independència. Només l'únic camí a la independència és destapar l'engany i els traïdors que l'han dirigit. I aquest és l'únic camí. I si aquest camí fa mandra, fa por, no m'ho crec, llavors no sou independentistes. S'ha d'entendre.
Si hi ha només una manera real de fer les coses, que és destapar l'engany, i fer l'engany us fa por, us fa mandra o no us ho creieu, llavors no sou independentistes. Encara que us ho creieu, De la mateixa manera que si tu vas als toros i et fots entrecots, no ets animalista. És així. Encara que tu et puguis pensar, per algun motiu, que ets animalista, però no l'ets. Per tant, la tàctica és generar tensió. La tensió que són empresonaments, que és el que hem vist ahir divendres. Ahir divendres ha sigut clau en l'estratègia de tensió. Aquesta tensió és necessària per fomentar mediació internacional. Mediació internacional que és fictícia, perquè no hi ha mediació, perquè tot és el mateix equip. Els líders processistes, Espanya i els internacionals, tots juguen junts per impedir la independència de Catalunya. Tots junts contra el poble de Catalunya. Estem sols. Bé, sols no. Tenim Directe 68, Radio Adrian i la resistència independentista catalana, però no tenim res més. Però tota la resta juguen junts i ens enreden. Doncs dintre d'aquesta estratègia, explicar com funciona el món. El més important pràcticament dels atacs de falsa bandera i de tot el que es fa no és això, són les manifestacions que es fan després. Els que fan la maldat i els que organitzen les manifestacions són els mateixos. Els que han organitzat ahir les concentracions són el mateix equip que ha posat a la presó aquí, a Turull, Romeva, etc., que són també del mateix equip. I tot això ens ho explica aquí, TV3, que TV3, com ho heu encertat, també és del mateix equip, que és Espanya. I nosaltres només fem d'extras a les manifestacions, ens peguen a l'1 d'octubre, anem on ens diuen, comprem el llacet, comprem la samarreta de l'ANC, som extras que a sobre, en comptes de cobrar, paguem. És com ser extra una pel·lícula, però pagar pel gust de fer-hi d'extra. I de tant en tant, a part, pots rebre un cop de porra o etc. El sistema és acció-reacció per poder aportar una solució. L'acció que és detenir els polítics, diguem-ne polítics i diguem-ne catalans. Això que genera una reacció, però no és que la generi, és que la fan ells mateixos. Els que coordinen des de l'ANC, des d'Òmnium, treballen per Espanya. I nosaltres, amb aquella bona fe, hi anem. I aquesta acció més reacció permet la solució. Quina és la solució? Que és la que tanca el tema de poder fer el referèndum. Que ara això sí que farà que s'hi hagi de posar algú internacionalment amb tanta gent a la presó i per acabar anant al maleït referèndum pactat i perdut que fa 4 anys que diem que és el punt final d'aquest procés cap al nord-est. I en això estem, però el món funciona així. Els que van fer els atentats de l'11M a Madrid són els mateixos que, encapçalats per Pablo Iglesias, van fer les manifestacions a les seus del PP. És el mateix equip. Diu, primer farem això i després farem allò. Això es planifica dintre de despatxos i no són ni islamits ni res. Són despatxos occidentals on es va decidir que calia canviar el govern a Espanya perquè Bush guanyés les eleccions. I fan l'atemptat i fan les concentracions. Els mateixos que van ordenar l'atac a Barcelona, que no són islamistes i no són aquells noiets, són els mateixos que organitzen la manifestació. Però no només organitzen que es faci, ens diuen no tenim por i ahir ens diuen llibertat presos polítics, perquè la gent no cridi independència. Està tot planificat al mil·límetre. O sigui que lamento els que es pensen que el món és lliure i que nosaltres, el poble i totes aquestes coses. El poble manem, però només manarem quan tombem aquest règim podrit que mana en general a tot el món, a Espanya per descomptat, però a Catalunya també, perquè els que manen a Catalunya són espanyols. Llavors, ells fan una acció i una reacció que la coordinen ells també. El 23F igual, fan el 23F, els mateixos que fan el 23F fan manifestacions a favor del rei. Per què es va fer el 23F? Per poder fer la manifestació. És que entenem-nos bé. Les coses ja estan fetes l'1 i el 2 per acabar amb el 3. I aquest és el pla. Fan l'11S per què? Perquè la gent reaccioni per poder invadir Afganistan i Iraq, que era el pla inicial. És a dir, ells ja tenen la solució que volen. La solució que volen tot el món aquí és un referèndum que es perdi. Per poder fer aquesta, diguem-ne, solució, que per nosaltres no la és, ells han de fer una acció que és empresonar i fer tot això. I amenaçar i tot això. Ells mateixos treuen la reacció perquè ho controlen tot
i ells mateixos fan la solució. I acabarem acceptant una cosa que no haguéssim acceptat al principi, perquè recordem que ja vam guanyar el 2015, vam guanyar també el 9N abans, i hem guanyat ara el 21 de desembre. I no la declaren, i l'1 d'octubre també hem guanyat 4 cops. I no la declaren. I ara, per convèncer-nos, i per això és tan civilí això de fer veure que empresonen gent que treballa per ells. Perquè aconsegueixen 3 objectius. Un és que ens encarinyem amb ells. És a dir, ara, gent que són els que no han fet la declaració d'independència, els que ens han dit, els que ens han enganyat, ara la gent es torna a posar fotos seves perquè Espanya s'ha sortit amb la seva. Punt 1. Però punt 2, ens acosta més a la reacció internacional. Perquè hi hagi reacció internacional hi ha d'haver molt pollo aquí dins, i ja estem en aquest camí. Però és que, a més, ara, com estan fent herois de traïdors, aquests traïdors, que la gent considera herois, ens podran vendre el referèndum trampa com si fos la solució. Perquè com està tot tan empantanat ara, està empantanat perquè els líders del procés que treballen per ells ho han empantanat, no perquè hagi vingut del cel. Per tant, aquest és el pla. I tot això que veiem, quan no, res de vagues generals, ni de tallar carreteres, ni res. Tot això és el guió espanyol. L'únic que Espanya no tolera és Directe 68, aquesta ràdio i la Resistència. I tota la resta del que veieu, tota la resta és Espanya. Deixeu de ser extras en una producció espanyola que es diu Procés i comenceu a ser actors de la llibertat de Catalunya amb la resistència fent la independència. De TV3 n'hem parlat una mica ja, per això el títol la revolució no serà televisada, per tant si és televisat és que no és una revolució, és que és un engany. TV3 amb preguntes freqüents, Polònia, el Telenotícies i està passant, matxaquen el poble de Catalunya per deixar-lo fet pasta. I si parlem sempre dels dolents oficials i estimem els nostres, que són els que els hi fan la feina bruta. I és important entendre això. Per què no van aplicar el 155 a TV3? Caram, TV3 és l'eina fonamental per matar la independència. Però perquè sigui útil han de fer veure que no la tenen intervinguda. Sobre el qui és qui dels empresonaments i ja se'ns ha tirat el temps a sobre. Turull ja n'hem parlat, em va mentir diverses vegades, vinculat al 3%, no és líder català. Rull m'ha mentit diverses vegades, ve de la FENEC de Vives i col·labora amb que gent de Ciudadanos dirigeixi instituts. Per tant, Rull, un altre que és un fals independentista. Romeva ha tingut la barra de dir que no va poder celebrar el seu aniversari. Home, Romeva, mira, em sona molt això, perquè quan la meva filla en feia 13, a mi em veu fer tancar, tu i els teus, al psiquiàtric per torturar-me. O sigui que a mi plorar no em fas plorar. Romeva va participar al peripé aquell d'anar de cap de llista perquè al final fos Mas i al final va ser Puigdemont. Hauria de tenir una mica més de vergonya i haver plegat. Un Romeva que diu que amb el 47 no podem fer la república i un Romeva que sent el d'exteriors no s'entén, i això ho tenim per gent propera a Puigdemont, que és una de les coses que demostra que tot és mentida, que el d'exteriors, en comptes de marxar com és normal amb el president, es quedi aquí, és que no aguanta res. Per tant, Romeva 3. A part que és un dels eurodiputats que cobren molta pasta per no fer res útil. És a dir, que Romeva, hi ha molta gent que l'estima, però bueno, són síndrome d'Estocolm. Bassas no la coneixo molt i Forcadell va matar la independència el 2012 impedint la sentada que s'havia de fer al final de la primera manifestació. Forcadell em va mentir a la cara, Forcadell va... A la cara no, va per internet. Forcadell va fer les dues falses declaracions d'independència i Forcadell ha sigut president de l'ANC, que és una eina fonamental de dominació de Catalunya. Per tant, ara que s'acosta Setmana Santa i com diu un bon amic, tenim el poble de Catalunya i aquí no som religiosos però com a exemple, diguem, conegut, doncs si realment esteu demanant que deixin anar el Barrabàs de la història amb Jesús, i ja s'acosta. Pensem que ells també juguen molt amb la simbologia. Acabar una mica amb el que va ser TV3 ahir, que va ser escandalós. Sobre Polònia, que volíem parlar molt ràpid. TV3, la funció que va tenir ahir és fer sortir Ada Colau plorant, que ja sabem que és actriu, i en el programa 6 ja expliquem com va sortir plorant a TV3, fer que Méndez Vigo, Albiol i Rivera facin d'espanyols molt dolents, després permeten a Puigdemont fer la pixadeta
I després treuen seguits Castellà, Tardà, Natàlia Sánchez i Gerard Gómez del Moral, que vosaltres podeu pensar que són bones persones i són catalans. És perquè no els coneixeu. Castellà em va mentir i em va trair quan la vaga de fam. Joan Tardà va mentir dient que no em coneixia i em va intentar enganyar la cara. Natàlia Sánchez estava amb el Salelles, amb el Lluc Salelles a la plaça Adrià d'Osca quan jo estava sent torturat i tenia un règim obert i li vaig dir el que em passava al Lluc i a ella, que jo no sabia que era aquesta, i també ens la treuen a TV3, i aquesta falsària doncs ara surt fent d'independentista i de bona persona, és que és acollonant. I Gerard Gómez del Moral, que va sortir també al mateix TV3 ahir, seguits els 4, que és una persona que quan li vaig dir que Santiago Vidal era un falsari i que això no anava malament, es va encarregar que hi hagués militants d'Esquerra que em fessin un cordó sanitari perquè la gent no pogués sentir el que jo deia. Això a Sant Andreu fa uns mesos. Això serveix per veure que no sabeu res. Si només veieu TV3 no sabeu res. Ahir veieu seguits Castellà, Joan Tardà, Natàlia Sánchez i Gerard Gómez del Moral i després us posarien una imatge de policies espanyols i els 4 primers us caurien bé i els altres us caurien fatal. Està molt bé que els últims us caiguin fatal, però és que Castellà, Tardà, Natàlia Sánchez i Gerard Gómez del Moral, que ho toquem pràcticament tot, aquí toquem Esquerra, PDeCAT no sabem, però com que l'han trinxat no devien trobar ningú per poder parlar, però Tardà i Gómez del Moral són Esquerra, Natàlia Sánchez és les CUP, Castellà és Demòcrates. Aquests 4 són com 4 genets de l'apocalipsi, i TV3 ens els treu com si fossin, ja dic, bona gent independentista. I a la nit ja arreglen el clau, i la manipulació és bestial. Espanya organitza els empresonaments i organitza les concentracions per generar tensió per colar-los al referèndum trampa i TV3 ens matxaca amb tot això i crides a la vaga i tot això i a part ens treu qui? Joel Joan. Joel Joan, que ens el van posar a l'Acadèmia, Joel Joan que es va encarregar que la pel·lícula de l'Eric Bertran fos molt més tova del que havia estat la primera versió, i Joel Joan, que és un dels fundadors amb qui? Sí, amb Elisenda Pelusier, de Sobirania i Progrés. Sobirania i Progrés, aquella organització que es va muntar única i exclusivament per promocionar el talp espanyol Oriol Junqueras. I ens treuen a TV3 Joel Joan aturant les representacions del Teatre Nacional de Catalunya. Igual que ens diuen que el Cirque de Soleil o el Barça hi ha hagut crisi per la llibertat dels presos. Això és repetir 1000 vegades una mentida perquè ens quedi. És aquesta manera de fer les coses. Treus 1000 vegades que aquests treballen per Catalunya, que són polítics i això, i la gent s'ho ha cregut. I fan servir aquests, jo us he dit noms perquè és que no sabem en quin país vivim. Jo fa 4 anys no sabia en quin país vivia i ara ho he entès. Per acabar, només una frase que serveix per interpretar el món en què vivim. Feu només un esforç, nosaltres el vam fer fa 4 anys, i si fos cert? Si fos cert, s'entendria més el que ha passat a Catalunya? És a dir, si Puigdemont, Junqueras, Forcadell i Mas treballessin per Espanya, com farien aquests últims 6 anys? I la resposta és, farien exactament el que han fet, que és no declarar la independència i no parar de fer coses rares. Doncs si camina com un ànec, fa quac, va envoltat d'ànecs, és que és un ànec. I tots aquests ens han pres o intenten prendre'ns la millor oportunitat que tindrem per ser més lliures. Gràcies per haver-hi sigut i recordeu, escoltar, entendre, acceptar i actuar en conseqüència. Això ens portarà a la llibertat. Anem ja amb la carta de la Victòria. Victòria Segura. David, hi ha una qualitat imprescindible per aconseguir atraure una comunitat centrada en les seves pròpies inquietuds i al voltant d'una sèrie de principis i necessitats. Aquesta qualitat no és altra que el lideratge polític, amb les seves particularitats o virtuts com la credibilitat, la fermesa, la determinació, l'autoritat, l'honestedat, la convicció i valentia. Quan miro els dirigents catalans desfilar per la ja mítica catifa vermella cap a l'Audiència Nacional, on la humilitat i la coherència emocional brillen per la seva absència, donant pas a la frivolitat i cinisme, no puc deixar de pensar en Pau Claris, en Francesc Macià, en Lluís Companys o el mateix Xirinacs, que van enaltir el nostre poble català per excel·lència dels seus actes, per la seva condició d'autèntics líders. Xirinacs no va ser un líder com a tal, però el més significatiu és que amb el seu esperit rebel i profundament compromès, amb la seva identitat catalana, va deixar un llegat ple d'exemple d'integritat de conviccions i d'actes reivindicatius de gran calat a la societat per la resta de generacions.
Desafortunadament, amb Artur Mas es va iniciar el mal camí. Era impossible que complís la seva condició d'autèntic líder si partia d'una contradicció en les seves conviccions tan evident com afirmar, el 2012, paraules textuals. No es tracta de tallar amarres amb Espanya, però sí d'emancipar-nos, és a dir, es tracta de tenir la màxima autonomia a Europa sense trencar amarres amb l'Estat. Una declaració en contraposició amb el seu acèrrim posicionament independentista dels darrers temps, el qual ha resultat ser del tot fals. I és que així és impossible. Aquests llocs van dur aquests fangs, bueno, és una manera de dir-ho. Aquest espanyolisme va portar en si el parany de la doble pregunta al 9-N. La traïció i, per tant, va treure com a conseqüència la mala fortuna del nostre poble als darrers temps. Perquè la trajectòria del líder, per definició, ha de ser un viatge de connexió permanent amb qui realment és, per alliberar-se de les limitacions que coarten la manifestació autèntica de les seves conviccions. Pau Claris, al segle XVII, en la seva responsabilitat de govern, va haver de gestionar un país colpejat per una dramàtica crisi que anticipava la revolució dels segadors. I encara inicialment, sense un clar lideratge, tan sols per la seva consciència nacional identitària, doncs va saber reconduir la situació cap al terreny polític. Va proclamar la Primera República Catalana el 16 de gener de 1641. Sense cap mena de dubte, el que té fusta de líder és el que descobreix la seva missió o propòsit de vida, comprometent-se amb ell mateix, contribuint al món amb força i al marge de les amenaçadores realitats. Francesc Macià va dir: «Catalans, sabeu fer-vos dignes de Catalunya». Suposo que va ser capaç d'expressar aquest propòsit al seu poble perquè ell mateix es va dignificar sense proposar-s'ho, tan sols per ser conseqüent amb les seves pròpies conviccions. En el món polític i especialment els darrers anys, precisament s'observa tot el contrari. La manca d'un líder que en temps d'incertesa pugui servir de referent per les seves virtuts per guiar una nació. Lluís Companys va clamar al seu poble amb força i determinació: «Prenc possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per celebrar de nou les nostres corts que dictarà lleis nostres». Repeteixo, la credibilitat, la fermesa, l'autoritat, l'honestedat, la convicció i la valentia. Però sobretot quan es destaquen l'honestedat i la valentia en un líder amb seguretat, que el poble està salvat, protegit, enfocat a l'adveniment i la fortuna. La credibilitat està estretament lligada a la veritat. Sense veritat no hi ha credibilitat i discurs veraç. Quan es sorprenen a persones, institucions, partits polítics faltant a la veritat, difícilment s'aconsegueix novament la confiança del poble. Sobretot, quan ha estat una pràctica històrica o sistemàtica, es perd tota representació i, el que és pitjor, possibilita la concentració del poder i abús, produint-se el caos i la ingovernabilitat, que és aquest el cas de Catalunya en aquests últims mesos. En política, la credibilitat ha de ser un valor imprescindible i molts de vosaltres fa mesos que vam deixar de creure-hi. Lluís Companys va dir: «Totes les causes justes del món tenen els seus defensors, en canvi Catalunya només ens té a nosaltres». Frase que podríem extrapolar avui en dia perquè realment el poble independentista que advoca per la seva terra com a estat sobirà està sol en aquesta lluita. A més, afegiria: de la mateixa manera que en 1939 Lluís Companys va conscienciar el poble d'aquest desemparament, estic segura que pel simple fet de manifestar-ho amb honestedat, aquest va deixar de sentir-se sols, perquè va rebre l'efecte de la força del seu líder, d'un autèntic líder, David. Tot i que seguim en la mateixa condició de poble en soledat, tu ens has conscienciat de la realitat de l'engany, de la conspiració a la que estem sotmesos. Per tant, la teva transparència i igualment honestedat ens serveix per mirar el futur amb optimisme i esperança. Victòria segura. Estem en el bon camí. El bon camí no és el fàcil. Les coses fàcils normalment no són coses que valguin tant la pena. És molt més difícil explicar que tant el processisme com l'unionisme són el mateix equip i que ho ocupen tot de tal manera que només ens deixin jugar a la pilota amb un patinet i els que volem jugar amb un tren, que és el tren de la llibertat de Catalunya, no tinguem lloc. Cada dia som més, t'esperem a tu, entre tots farem la llibertat. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books.